Lèxic de la terra. En valencià es diu ambre, no àmbar. No hem de dir acantilat, es diu penya-segat. La forma correcta és serralada, no cordillera. Direm el cim de la muntanya, perquè cumbre és incorrecte. En valencià es diu llac, no lago. No hem de dir ladera, en valencià és el vessant, paraula masculina. Es diu brollador, no manantial. Meseta és en castellà, cal dir altiplà. Això és un bassal, no es diu charco.